Passem al punt 3, que és l'aprovació del protocol d'adhesió a subscriure l'Ajuntament de Riudells amb el Consell Comarcal del Baix per la realització del projecte d'integració a persones estrangeres i migrades dins del Pla Comarcal de la Ciutadania i les Migracions 2006-2020. Això acaba sent el que històricament un Ajuntament de Riudells amb el Consell Comarcal i especialment amb l'àrea de serveis socials del Consell Comarcal, que és com el que s'havien fet, especialment quan anys enrere la presència d'immigració magrebina era important, per fer diferents accions, com per exemple el cursos de català en diferents municipis per a facilitar la integració ciutadana. Això és un nou pas que fa el Consell Comarcal i, evidentment, oferir la col·laboració a l'Ajuntament de Riudells en aquells que sigui possible per atendre la població immigrada que hi hagi a Riudells. Si podem col·laborar en friccions directament o mancomunadament, ho fem. Des dels serveis socials de l'Ajuntament, que són els del Consell, aquestes persones moltes vegades ja se'ls col·labora, anant a buscar ajudes socials, complementant la documentació d'arrelament social o el reagrupament familiar. Per tant, és simplement acollir una cosa que hem anat fent i a disposició del Consell Comarcal per col·laborar amb allò que faci. Comentaris? No té res a veure amb l'acollida de persones refugiades? No. Evidentment, si els nostres refugiats ja visquessin aquí, evidentment que tindrien dret a beneficiar-se del que preveu aquest pla. No, em referia a mocions aprovades en plens anteriors respecte a la situació actual de casa. No, entenc que suposo que és evident per desgràcia dels mitjans, hi ha paràlisi, entenc que el govern i els ajuntaments del país s'han brindat a acollir refugiats, especialment per desgràcia de la guerra de Síria o altres països mediterranis, però la situació està, com es veu, bloquejada, no sé en quin nivell comunitari, si a nivell estatal, però evidentment no s'avança en plans d'acollida concrets ni peticions concretes. Hem vist el pla del Protest de Barcelona últimament, el govern de Catalunya per mirar de determinar què s'ha de fer i quants acollits se poden atendre a Catalunya, però està bloquejat i no hi ha cap tipus de concreció, per desgràcia. Així, els bloqueges no estarien preparats per acollir o es contempla? O n'hauríem de parlar. Jo entenc que els grans ajuntaments tenen més possibilitats que nosaltres, però evidentment si l'Ajuntament de Riudells ha de col·laborar, vindrà la població per parlar-ne a nivell global de què és el que hem de fer i com s'ha d'integrar i com hem de fer. No ha de fugir mai la responsabilitat. Hauríem de veure si hi ha espais, si es busquen espais, si es fa des de la societat civil com es va fer l'any 93, o evidentment l'Ajuntament ha de fer un pas endavant, llogar un espai, veure com es gestiona, com es finança el manteniment d'aquestes persones, si hi ha recursos públics de l'Ajuntament de Riudells, si hi ha una assignació per part del Govern de Catalunya, del Govern de l'Estat o de la Comissió Europea, això evidentment el que faci falta ho hem de fer. Perquè avui per avui, i poso del conscients, no hi ha cap tipus d'instrucció de com ha evolucionat tot això. Passem a votació, abstencions, vots en contra, vots a favor. S'aprova.